Quines formes pren la violència contra les dones en un escenari d'una crisi econòmica com la que estem vivint i en una societat tan tecnificada, tan marcada també per les xarxes socials? Hem de considerar violència només les agressions físiques, i a més a més, com es manifesten els diversos estrats en els diversos segments de la societat per edat, per cultura, per nivell d'adquisitiu aquest fenomen. En volem parlar de tot això amb la presidenta de l'Institut Català per les Dones, de les dones, concretament Montse Gatell, que avui ens acompanya en aquesta entrevista del diumenge. Benvinguda. Bon dia. Ens trobem d'entrada amb una qüestió terminològica lligada en que demà és el Dia Internacional de la, lluita, de la lluita o de la... la Contra la, lluita... la violència envers les dones. Envers les dones, Exacte. exactament. Sí. Eh, per tant, Tenim violència envers les dones, violència masclista, violència de gènere, mm. violència domèstica. Mm. Aquesta qüestió terminològica... Mm, és molt bàsica. És molt bàsica. Sí. Com hem de dir? A Catalunya hem de dir violència masclista perquè tenim una llei, la, la 5 del 2008, que ens diu exactament què és violència masclista i, eh, i, i per tant, la diferència d'altres tipus de violències amb les quals també poden estar implicades les dones com a víctimes, com la violència domèstica, per exemple, violència familiar o d'altres. Ho fa així la llei perquè la violència masclista es fonamenta en una desigualtat primigeni entre els homes i les dones, de manera que estableix una, una estratificació de poder on hi ha els homes per sobre i les dones per sota en una posició de submissió absoluta. D'aquí ve que sigui anomenada violència masclista. Aquesta mateixa llei a Catalunya ens especifica què és violència masclista, quins tipus de violència masclista existeixen, quins modes, i a on, en quins àmbits es pot donar aquest tipus de violència. I d'aquesta manera, en definir-la, es diferencia molt del que és altre tipus de violències. Una mirada a les estadístiques ens pot donar una imatge potser eh, esbiaixada. Tenim la consciència de mm. que aquest és un problema que és viu, que, que està mm, força present. Eh, però per exemple, ara veiem que hi ha una diferència clara en els casos de mort mm. eh, que hi ha hagut aquest any fins ara mm. i el que hi va haver l'any passat, l'any passat eren, van ser 12 casos mm. i aquest any eh, els tres primers trimestres, Tres víctimes mortals sí. només. Això mm, ens pot portar a algun, alguna conclusió errònia o és que realment eh, aquest fenomen va de baixa? No, no podem extreure de la, de la, de la part el tot. Eh, de la mateixa manera que l'any passat, el 2012, vam tenir una circumstància extraordinària que va ser que durant la, les primeres sis setmanes de l'any, a 2012 hi va haver set assassinats de dones per causes de violència masclista. En aquell moment vam explicar també que la conjuntura d'aquests set assassinats no podia donar una indicació de tendència en el nostre país. Bàsicament, entre d'altres coses, perquè les fronteres eh, físiques i cronològiques que hi posem en, en el temps i en l'espai són uns límits que no són reals, en realitat. Hi va haver un cas d'una de les dones assassinades el 2012, que passava uns minuts de les 12 de la nit quan Mossos van fer eh, la investigació i per tant es va comptabilitzar el 2012 gairebé casualment. Per tant, amb això el que vull dir és que hem de relativitzar-ho. Aquest any hem tingut, de moment, en el que portem d'any, tres dones assassinades, són massa, evidentment, una seria massa, però no en podem extreure conclusions. Hem de poder pensar que tot el que fa tants anys que s'està fent haurà de donar uns resultats determinats eh, a, la, a la llarga, però a la llarga. Ara mateix, que ha estat tan casual aquestes tres morts, i, òbviament, lamentant-les molt, eh, podem estar mínimament satisfets, pel que fa a la comptabilització, però això només són números. Quan parlem d'històries de persones és molt diferent. Un altre número, que, una altra xifra que es, té, que, es té en compte, que es té en compte és el de les denúncies. Mm. Les denúncies més o menys es mantenen estables dels sí. els últims anys. No? Portem més de 9.000 mm. en els tres primers mm. trimestres, hi pot haver 2 o 3.000 mm. en l'últim trimestre i es mantindran al mateix nivell dels últims anys. Hi ha hagut un lleuger descens en els darrers anys que és una de les poques coses que sí que es pot atribuir a la crisi econòmica i, i laboral sobretot de treball, que estem patint al país arreu en els darrers anys. Bàsicament perquè en ser més uh, inestable la situació laboral de moltes dones i també els seus ingressos i l'estructura familiar, etc., doncs uh, en moltes ocasions això frena les denúncies perquè una denúncia vol dir encetar un procés mm. normalment molt llarg i molt dur per la, per la víctima que desestabilitzarà de totes totes la seva estructura familiar. Per tant, ara potser hi ha menys garanties que se'n puguin sortir en aquesta situació. Per tant, les dones denuncien menys perquè potser tenen menys recursos per, per, per allunyar-se del, del maltractador o, o denuncien menys també perquè confien menys en el resultat de la denúncia? Tot es barreja. De fet, hi ha molt poques dones donada la xifra total que desconeixem eh, de dones que viuen en el nostre país a una situació de violència masclista continuada en la seva vida. Hi ha, de, de tot aquest total hi ha molt poques dones que denuncien, és un tant cent molt baix. Uh, les, les qüest... No només podem atribuir-ho, tot i que segurament hi tenen a veure, la situació econòmica i de crisi actual n'és una, una causa que pot eh, induir-les a no denunciar, la poca eh, confiança a que se'n puguin sortir elles mateixes o que l'agressor, el presumpte agressor, rebi eh, la pena que li correspondria i que elles estiguin salvades eh, i en, sense risc i la poca confiança en el sistema pot ser una altra, però hi ha una cosa molt més profunda que limita les dones el seu poder a l'hora de, de denunciar, que és la pròpia... Eh, la pròpia conseqüència, les pròpies conseqüències de la violència masclista que desproveixen les dones de la seva autoritat duna banda i per tant i de la seva autoestima. Sí. Per tant, és un és un procés molt castrador, molt limitador per les dones. I hi ha algun mecanisme per detectar o per saber aquests casos concrets que no que no es pot donar el pas pels motius que siguin, sí. que no es pot donar el pas de la de la denúncia per detectar-los per ajudar des de l'administració sí. eh a que, a que això es vehiculi. No podem fer-ho en casos concrets. Eh, ho hem de fer a l'engròs perquè desconeixem eh, aquelles, aquells casos que no estan dins del sistema, o bé via denúncia o bé que hagin anat a buscar ajut als serveis d'acompanyament i de recuperació des de l'àmbit social o des de l'àmbit de la salut, per exemple, no? que són els tres camins per entrar en, el, en la xarxa de recursos que estan al servei de les dones víctimes de violència masclista. Però sí que ho podem fer-ho amb el discurs, amb aquelles actuacions més de, de sensibilització i quan parlem de sensibilització és uh, de coneixement, de donar a conèixer. La violència masclista és molt desconeguda. La, la barregem, barregem conceptes, barregem casos, uh, la, li donem una falsa, una falsa autoritat a, aquesta, a aquest tipus de violència, està admesa, uh, estan admesos molts actes, per petits que siguin i per subtils que siguin, de, de violència verbal, psicològica eh, contra les dones, per exemple, i està molt normalitzat. Per tant, és molt important des de les administracions que fem aquesta tasca de difusió del, i de coneixement, de reconeixement de què és violència masclista per tal de poder-hi fer front. I aquesta mena d'acceptació, de tolerància social respecte a aquestes formes de violència venen des, de, des del primer moment. Vull dir, des, des de a, sempre. Des de sempre i en els nivells de de la població més jove, potser mm. que hauria d'haver superat o haver fet el tomb, es detecta que no que hi ha aquestes, eh, aquestes actituds molt assimilades, no, també? Per això... a, la, sí, a, la, a la gent jove els demanem que facin allò que nosaltres no hem fet. I a la gent jove el que fa és, eh, i nens i nenes, és reproduir uns models de relació entre els homes i les dones i reproduir uns estereotips de gènere que nosaltres no hem estat capaços d'eliminar i no hem estat capaços de superar i ara els ho demanem, no? Aleshores el que hem de fer és ajudar-los. Eh, i és és cert que una de les una de les vocacions del govern és actuar en en les edats com més joves, com més primeres, millor perquè només prevenint els estereotips de gènere i aquests rols que es van succeint al llarg dels segles, eh, que diu com han de ser els homes i com han de ser les dones socialment en la intimitat i públicament, només en el eh ensenyant als nens i nenes que això ha de ser diferent d'una altra manera, ho previndrem de debò actuar en un en una en persones adultes que ja tenen interioritzades unes uh, fórmules de relació i de construcció social és molt més difícil. Una una de les iniciatives uh, recents és la presentació d'aquesta campanya, una sí. campanya adreçada principalment als joves. La campanya es diu Estimar no fa mal. Sí. No? És un programa. Aquest és un programa que es diu Estimar no fa mal, viu l'amor lliure de violència i és un programa uh, de prevenció de les relacions abusives entre els joves un programa que ha liderat l'Institut Català de les Dones com a institució del govern doncs, que ha de dissenyar i executar les polítiques públiques de dones, però en, la, en el que han intervingut diferents departaments i també altres institucions de, del país. Hi ha una altra proposta també que vostè almenys ha plantejat, la possibilitat d'introduir en el currículum de Ciències de l'Educació una assignatura específica que tracti aquesta qüestió. No? Sí, sí bàsic, esta, eh, aquesta és una proposta que surt del propi programa Estimar no fa mal, eh, amb el Departament eh, d'Ensenyament en vam parlar, també amb la, amb la Comissió de Dona i Ciència, que és una comissió interuniversitària, i amb, i amb d'altres professionals. Eh, clar, nosaltres vam veure la necessitat, o, o hi ha la necessitat molt explícita, de fer que aquest coneixement del que és la violència contra les dones però també el, el model, els bons models, les bones praxis de relació entre els nois i noies més joves eh, es, es vagi mm, difonent gairebé com una taca d'oli, que seria la imatge que, que ens aniria bé metafòrica no?, per explicar-ho. Aleshores, més que la intervenció puntual, amb tallers puntuals amb aquests nois i noies, cosa que també fa molts anys que es fa a Catalunya, amb molt bons resultats i que se segueix fent actualment també, però més enllà d'això, Avem la fórmula de formar els formadors és aquella que ens permetrà que aquests nois i noies que posteriorment seran mestres o seran professors de secundària, puguin anar transmetent de manera natural amb la seva actitud a les aules, els, els valors de la igualtat i del respecte més enllà de programes, de campanyes educatives, eh, què més pot fer l'administració eh, per protegir les dones que estan amenaçades, que estan en situació de risc? I especialment en aquest context de, de retallades, que també segur que això eh, els està afectant els seus pressupostos. Mm. Sí, de manera inevitable. De fet, l'Institut Català de les Dones, en l'àmbit de la violència, treballa en dues direccions. Una, ja n'hem parlat una mica per sobre, que és aquesta de la sensibilització i la prevenció, d'una banda, però de l'altra, en la atenció i la recuperació de les dones que ja són víctimes de violència masclista, i també els seus fills i filles, que és molt important que ho tinguem en compte, que també són víctimes uh, de violència igual que les seves mares. Um, per tant, hi ha tota una sèrie de serveis, um, instruments al servei d'aquestes dones, i també juntament amb la xarxa associativa, que és tan important en el nostre país, amb moltes associacions molt professionalitzades, que nosaltres doncs, ens fem derivacions, derivacions mútues i que se'n cuiden d'aquesta recuperació. Tenim el telèfon 900-900-120, per exemple, a mi m'agrada poder-ho dir sempre, i, i aquesta és una gran, una gran alta veu on som avui, bàsicament perquè és un, un recurs molt, molt pioner, però que a més a més el serveix de molt, molt òptim per les, per les dones que volen algun assessorament en aquest àmbit. El telèfon 900 900 120. Exacte, és un telèfon en línia gratuïta que funciona uh -huh. als 24 hores del dia, tots els dies de l'any, pot atendre en 124 llengües diferents i al darrere hi ha tot un equip de professionals que fan aquesta primera contacte de contenció amb les dones, amb les dones que hi truquen i que després les poden derivar a la resta de la xarxa. Hi ha un altre aspecte de l'administració pública que també intervé en tots aquests en tots aquests casos que és la el el poder judicial, mm. és la justícia. Eh, uh, és cert o no que cada cop és més difícil um, obtenir ordres de protecció? per eh, dones, per dones amenaçades o dones amb risc. Hi ha, per exemple, dades que ha facilitat l'Observatori del Baix Llobregat d aquesta qüestió, que parla que més de la meitat de les ordres de, protecció que se sol·liciten no s'atenen. Bé, de fet, és una circumstància que passa, a més a més, si comparem Catalunya amb, a, amb, amb l'estat espanyol, per exemple, i amb diverses zones de l'estat espanyol, la diferència d'ordres de protecció dictades és abismal, i s'han dictat moltes menys a Catalunya que no pas a altres llocs de, de, de l'estat espanyol, per exemple. El món jurídic i judicial i tota la institució jurídica és uh, complexa i té uns, uns, uns recorreguts interns en els quals és molt difícil incidir-hi també, per exemple, en la formació dels magistrats i de jutges, que és una de les pedres de la sabata que tenim, si m'ho permets dir així, perquè nosaltres hem reclamat sempre molt que hi hagi aquest tipus de formació. Hem dit al començar aquesta entrevista que la violència masclista és desconeguda. Moltes vegades, fins i tot, a les pròpies dones que en són víctimes els costa identificar que allò és violència masclista. Uh -huh. Aleshores, si ho allunyem encara més, eh, moltes persones que estan dins de l'àmbit judicial els costa també identificar eh, això. Per tant, cal molta, molta, molta sensibilització i formació. Haig de dir que aquí a Catalunya el president de del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, ell mateix, motu propio, es va dirigir l'Institut Català de les Dones perquè anéssim un dia a parlar sobre aquest tema perquè és un tema que el preocupa. Aleshores, esperem poder anar treballant conjuntament, tot i que, com dic, és, és complicat per tal de fer accions directes en aquest àmbit. trobem que la legislació espanyola en aquest aspecte és de les més avançades del món, la que s'aplica també, per tant, a Catalunya, però els jutges potser resisteixen a aplicar aquesta llei. Per això i, i només ho podem uh, només ho podem només podem concloure que és una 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 manca d'informació mm -hmm. o de formació en aquest àmbit. Hi ha persones formades, eh? Òbviament, no, només faltaria. Però, clar, a nivell genèric, i si agafem les dades genèriques i, per tant, hem de posar-hi tothom, doncs manca aquesta... Ha anat per davant la llei, diguéssim, ha anat per davant la legislació, que no pas aquells qui hi han d'aplicar-la. I una qüestió relacionada amb tot això, la suspensió de la doctrina Parot està permetent que surtin al carrer doncs, eh, condemnats per casos de, de violència masclista, eh, amb informes desfavorables fins i tot pel que fa a la seva no rehabilitació i per tant que són un perill eh, novament al carrer. L'últim cas, aquest del, del boig al del que en diuen. Mm. No? Eh, això com ho, com ho veu? Com ho analitza? De fet, hi ha mecanismes més enllà del que va dir ahir el conseller Espadaler de mantenir-los vigilats per intentar evitar noves agressions. S'escapa de, de, de l'àmbit i del mandat i de les possibilitats de l'Institut Català de les Dones. Personalment, la meva opinió sobre que aquesta retirada de la doctrina, però no pot ser altra que acatar el que un tribunal ha decidit i, i ja està. Més enllà d'això, el que hem de procurar des del govern òbviament és tenir una protecció, o sigui, protegir les, les dones, que en aquest cas les dones, que, que puguin estar en perill si és que realment és aquest el cas. Aleshores, jo espero que s'hi posin tots els recursos necessaris perquè, perquè no hi hagi una incidència negativa en la vida d'aquestes dones, que ja hi és encara que sigui d'una manera indirecta, eh, suposo que amb una, una situació de tensió determinada, sabent que l'agressor Eh, doncs torna a estar en llibertat. No? Mm -hmm. Hi ha altres eh, modalitats també d'agressions específiques mm -hmm. o de violència específiques contra, contra les dones, que també li vull plantejar ni que sigui molt, molt breument. Algunes d'elles lligades doncs, a les diferències culturals que, que ens han portat també a Catalunya el fenomen immigratori. Per exemple, estic parlant de les mutilacions genitals, mm -hmm. les ablacions. Encara s'han donat 30 casos en els primers trimestres d'aquest 2013. Mm, amb això s'està avançant? Sí, s'està avançant perquè s'està conscienciant. S'està conscienciant a les, als col·lectius de persones migrades, també als nens i nenes que, que ja estan escolaritzats a les nostres escoles, tant el Departament d'Ensenyament, al Departament d'Interior, juntament també amb Immigració i l'Institut Català de les Dones, hi ha diversos protocols que se segueixen, i, i, de fet, molts casos de mutilacions genitals femenines es es es, es perquè es, es copsa una actitud determinada des de la pròpia escola. Per tant, vol dir que funcionen aquests protocols i també és a, amb aquests a, mateixos protocols s'han evitat alguns matrimonis forçats de nenes que són catalanes tot i ser de, de descendència a, estrangera, no? S'ha avançat, però continuem tenint en el nostre país persones que creuen que això es pot fer i continuem tenint altres persones no d'origen eh, estranger que continuen pensant en el nostre país que s'ha de deixar fer perquè les qüestions culturals no es toquen. Mm -hmm. I aquí sí que nosaltres des de l'Institut Català de les Dones sempre hem donat, hem volgut donar un missatge a la Direcció General d'Immigració també, a, que hi ha certs límits que no es poden traspassar i que en tot cas el respecte per l'alteritat i per la diversitat no ha d'entrar en col·lisió amb els drets bàsics de les persones al nostre país. Això, aquesta qüestió dels matrimonis forçats, hi ha, hi ha hagut 22 casos que s'han detectat mm. durant, aquest, durant aquest any 2013. Potser el que no sabem són els casos que s'han evitat. Exacte. Això és encara és més difícil, òbviament, de, de comptabilitzar-ho, però s'eviten i això vol dir que estem avançant molt. Estem avançant molt, però no, estem, no hem arribat encara al final a un país on no, no estem, ni molt menys en un país eh, on les dones puguin viure lliurement. I en aquest cas de les dones migrades, o les dones que venen d'una cultura on el matrimoni, força, eh, matrimoni sense el seu consentiment és la normalitat, eh, doncs també són ciutadanes d'aquest país. No? Molt bé, Montse Gatell, presidenta de l'Institut Català de les Dones. En fi, si hi ha un sol cas de qualsevol d'aquestes modalitats que què hem parlat que existeixi, doncs l'assignatura encara no estarà resolta, Res. resolta, però en tot cas la convocatòria de dies com el de demà, el Dia Internacional per l'Eradicació de la Violència envers les Dones, ajuda segurament a conscienciar també tota la societat. Gràcies per les comentaris. Sí. Gràcies a vosaltres.